Des del dia 30 de juny, tots els treballadors i treballadores tenim dret a gaudir de més i millors permisos per poder conciliar la nostra vida familiar, personal i laboral. Per una banda, tenim permisos que ja existien a l'Estatut dels Treballadors que ara s'amplien i per l'altra, permisos nous. Els permisos que s'amplien de l'Estatut dels Treballadors són tant el permís de matrimoni de 15 dies com el permís per mort de cònjuge de 2 dies. Ara es poden gaudir també per part de les parelles de fet. No s'amplien els dies de permís, però sí les persones que poden gaudir d'aquest permís. Per altra banda, el permís que abans era de 2 dies per hospitalització, intervenció quirúrgica, accident o malaltia greu, ara s'amplia a 5 dies i això significa que la persona treballadora podrà absentar-se de la feina durant 5 dies mentre duri la situació d'hospitalització, d'intervenció o de repòs al domicili, en cas del cònjuge, de la parella de fet o de les persones familiars de segon fins a segon grau de consanguinitat afinitat, també de les de la parella de fet, i una altra novetat és que també es podrà gaudir d'aquest permís per les persones convivents de la persona treballadora. En quant als nous permisos, tenim per una banda el permís per causa de força major, que és un permís retribuït equivalent a 4 dies, que dona dret a la persona treballadora a absentar-se del treball per raons de força major. I això significa que quan sigui necessària la presència de manera urgent i immediata de la persona treballadora en cas de malaltia o accident de fills, filles o de familiars i persones convivents, com dic, aquest es tracta d'un permís que és retribuït i que té una durada màxima de 4 dies equivalent per any. I l'altre dels nous permisos que tenim amb la nova normativa és el permís parental per cuidar de fills o filles fins a 8 anys. Es tracta d'un permís que no és retribuït, dona dret a tenir aquest permís parental per cura de fill o filla menor o acollit per un temps que sigui superior a un any. No pot tenir una durada superior a 8 setmanes, es pot fer de manera contínua o discontínua i es pot gaudir també tant a jornada completa com a jornada per temps parcial. No és un permís retribuït, s'ha de preavisar amb 10 dies d'antelació a l'empresa i l'empresa ha d'accedir a donar aquest permís. Aquests nous permisos de conciliació, o nous o que s'amplien, tenen unes característiques que són essencials i molt contemporànies a la societat en què vivim i a la realitat que vivim. Per una part, s'actualitza la normativa i s'actualitza també el fet de que aquests permisos vagin acompanyats dels drets que tenen, doncs, en aquest cas, les persones que estan vivint o convisquem amb la persona que demana, en aquest cas, el permís, la que és realment la persona causant. A més, obre també la possibilitat a les noves realitats de les famílies que són persones que conviuen o persones que són, en aquest cas, parelles de fet. També dona i obre la possibilitat, no, del tema de la penalització que hi havia sempre amb el tema de la concreció dels permisos de conciliació, de la reducció de jornada o la concreció de jornada, que penalitzava de forma evident a les dones perquè eren elles les que majoritàriament agafaven aquestes concrecions de jornada i amb aquest permís el que considerem o el que té com a perceptiu és que pot ser qualsevol persona i sobretot el més important que pot decidir la concreció del permís sense fer reducció de jornada. Això és importantíssim perquè això és el que realment estava penalitzant que majoritàriament foren les dones les que agafaven aquest permís de conciliació, la concreció horària. Per tant, són permisos innovadors, no única i exclusivament en el seu concepte, sinó també en el concepte de família, en el concepte de parella de fet, perquè sí que és cert que hi ha convenis col·lectius que en alguns casos sí que ja estaven recollint aquestes noves realitats, però no les tenien en l'Estatut dels Treballadors.